El futur centre de suport empresarial i tecnològic de Cardedeu, més conegut com a Viver d'Empreses, serà el principal beneficiat del conveni que va signar l'alcaldessa de Cardedeu i el director general del MIC Productivity, Albert Esplugues. Avui estem signant un conveni amb l'Ajuntament de Cardedeu, des del Centre d'Innovació en Productivitat de Microsoft, amb l'objectiu de fer un seguit d'activitats orientats a que les empreses, els comerços i els emprenedors en l'àmbit de Cardedeu doncs, puguin fer un bon ús de la tecnologia de la informació i vegin com a través de les TIC poden guanyar en productivitat i en competitivitat. Clavan de Vila valora també molt positivament el conveni que es va tancar ja fa unes setmanes. Gràcies a tot el que és la innovació tecnològica que ens aportarà aquest conveni, podrem aconseguir que la gent treballi, produeixi i a vegades no sigui necessària fer desplaçaments, sinó que es pugui fer des de casa. L'alcaldessa també va voler destacar que el MIC és una fundació sense ànim de lucre. Un cop signat el conveni, es va presentar al Darambana un altre acord. En aquesta ocasió es tracta de la incorporació de Cardedeu al portal web del Tercer Lloc, un concepte relativament nou que es defineix com tot aquell conjunt d'espais en el que un treballador, fora de la seva oficina, pugui desenvolupar part de la seva feina. Així podrien considerar-se tercers llocs des de parcs, passant per bars o carrers on es disposi de les condicions necessàries per treballar amb un portàtil. Internet, una taula o un endoll per carregar l'ordinador serien algunes d'aquestes condicions. El que també destaca d'aquesta incorporació és que Cardedeu és el primer poble a adherir-se, només per darrere de la ciutat de Barcelona. A més, existeix la possibilitat d'afegir llocs per recomanar a gent que hi vagi a treballar, podent també accedir als espais que han afegit altres usuaris. Per més informació sobre aquesta nova manera de treballar, existeix una web específica on s'hi pot trobar tota la informació, www.tercerlloc.cat.